Començamos esports parlant de les victòries de l'Eivissa i la Penya de Sant Eulari, que varen ser per sa mínima, però que fa que els dos equips comencin a pensar en el derbi amb sa moral ben alta. L'Eivissa anirà a Sant Eulari com a líder sòlid i la Penya haurà de superar els seus problemes i començar a fer gols. Tot i jugar dissabte, en una hora poc habitual en un partit de tercera, a les 6 de la tarda, l'Eivissa no ho va notar i segueix líder en guanya per 1-0 l'Atlètic Balears. Tal com va deixar entrenar del Catxo al finalitzar el partit, els tres punts eren importants, ja que l'equip eivissenc s'enfrontava a un dels rivals directes per ser lluita pel play-off. I l'equip va complir. El Catxo, però, va sorprendre tothom, deixant el golejador Julien a sa banqueta. Al seu lloc va entrar Penya. L'Eivissa va fer un partit seriós, sòlid en defensa i joc de qualitat en atac a comptagotes. Fins que el minut 83, Issi, que havia entrat les cames a segona part per en Vicent, va marcar el gol de sa victòria en una jugada d'oportunista. Fins llavors, l'Atlètic Balears tampoc havia fet gran cosa. L'equip de Palma de Mallorca es va acostar en un parell d'ocasions a la porteria de Gaspar, però el porter mallorquí no va tenir gaire feina en tot el partit. La millor oportunitat dels visitants va ser precisament després del gol d'Issi, en aquesta jugada, que Gaspar rebutja. Els mallorquins van estirar les línies per buscar l'empat i l'Eivissa es va dedicar a jugar a controlar el partit i a contraatacar. En un d'aquests contraatacs hagués pogut arribar a segon gol local, però el marcador ja no es va moure. Can Misses va tenir una de les millors entrades de la temporada per veure la desena victòria de l'equip en 13 jornades. Una ratxa que l'entrenador espera que segueixi així almenys una setmana més, quan l'Eivissa visiti el municipal de Santa Eulària. Però no tindrà fàcil, a davant tindrà el vigent campió del grup Balear tercera, la Penya, que ahir també va aconseguir els 3 punts. Els de Marín, que porten dos partits consecutius guanyant fora de casa, van tenir dues oportunitats de gol, i Zubero en va convertir una. Suficient per superar el Binissalem i seguir com seguim menys golejat del grup Balear tercera amb tan sols 6 gols encaixats. I aquests són els marcadors d'aquesta 13a jornada al grup Balear tercera. Constància 1, Ferroler 2, Vilafranca 1, Sporting Maonès 0, Margalidà 1, Atlètic Ciutadella 0, Manacor 4, Sóller 0, Eivissa 1, Atlètic Balear 0, Binissalem 0, Penya Santa Eulària 1, Santanyí 1, Cullera 1, Montuïri 0, Mallorca B 0, Andratx 1, Poblera 0 i Eloio 1, Alcúdia 1. Després de 13 jornades, l'Eivissa segueix líder de sa Lliga amb 31 punts. És el segon equip més golejador i el segon menys golejat, per darrere, esclar, com hem dit, de la Penya Santa Eulària, que ocupa sa 7a posició amb 22 punts, empatat, això sí, amb el Mallorca B, l'Atlètic Balears i el Manacor. A sa part baixa, l'Andratx ha sortit de sa zona de descens, on ja ha entrat el Constància, que té 10 punts, els mateixos que el Sóller. Tanca sa classificació el Cullera amb 8 punts i amb tan sols 2 partits guanyats.